Bon dia, Núria. Som en aquests dies d'actes previs d'aquesta contracimera. Avui hi ha una sèrie de xerrades durant les quals es pactarà la redacció d'aquesta carta. Ho volem comentar amb en Pere Joan Femenia, portaveu d'aquesta contracimera. Pere Joan, molt bon dia. Hola, molt bon dia. Avui de matí, ponència història de matí, i d'aquí traureu el vostre manifest i també aquesta carta que enviareu als ministres europeus quan arribin dilluns aquí a Ciutat. Sí, així és. Tots els actes de la contracimera estan enfocats a tocar totes les problemàtiques que tenim del turisme i amb aquestes redactarem el nostre manifest i les nostres cartes per transmetre les preocupacions de la societat civil als polítics. Dues història de matí, de reunions i també de xerrades. No sé si ja heu arribat a unes primeres conclusions, si us podria explicar una micona què ha passat aquí a l'Estudi General Llulià durant tot el dematí de reunió. Ahir se van reunir la Federació de Veïnats per tractar com afecta el turisme als barris i a les nostres ciutats, i avui de matí a la plataforma Megacreuer s'ha organitzat aquesta xerrada amb ponents internacionals sobre com afecta l'impacte del turisme tant a Palma com a nivell de Mediterrani, tant la contaminació com la massificació que suposa. Primeres conclusions que poden treure en el camp de les ciutats i de la Federació de Veïnats és que el turisme determina el nostre mode de vida, és a dir, quan nosaltres prenem unes decisions, si volem comprar una casa, si ens volem moure per als nostres barris, determina la nostra activitat. I en el camp del Megacreuers tenim una contaminació que, en el cas de Barcelona, com ha presentat el company, hi ha escoles que superen els límits establerts, és a dir, que els nostres nins i nines respiren aire contaminat a les escoles, i que la massificació que suposa, en el cas de Barcelona, que poden amollar fins 50.000 creueristes a la ciutat, massifica i condiciona el nostre mode de vida. Vosaltres heu preparat una sèrie d'actes previs, també aquesta contracimera. No sé si ja està tot a punt, si ja tots els actes estan preparats i sobretot quin creus que serà l'impacte que tindrà en aquesta visita de ministres de turisme europeus que passaran per Mallorca. Doncs a Plaça Quadrada començarem aquesta hora baixa amb tots els actes de la contracimera. Esperam que els líders europeus que venen aquí tinguin en consideració aquest acte paral·lel, aquest acte social, que el que fa és recollir la versió que no tocaran els ministres europeus en aquestes reunions, així que nosaltres sempre estem oberts a que ens escoltin, llegisquin i que els processos de decisió de quin model turístic volem siguin més democràtics. Clar, has parlat del tema dels creuers, que és un dels problemes importants que tenim a la badia de Ciutat, però per on passarien les altres línies d'allò que, segons vosaltres, aniria bé per tornar a recuperar una mica la normalitat a una illa com Mallorca i a Balears en el seu conjunt? Clar, quan xerrant de Mallorca ho tenim bastant fàcil regular la quantitat de turistes i visitants que venen. Únicament regulant les dues infraestructures d'arribada, com són el port i l'aeroport, poden tenir una regulació de la capacitat de persones que visiten les nostres illes. En aquest cas, les polítiques, en lloc de tenir en compte les necessitats de la població, el que fan és apostar pel creixement econòmic. Estan ampliant l'aeroport. Per 2025 se preveu que venguin fins 4 milions més de turistes que el 2019, i el port de Palma ja fa un mes van anunciar que es trenca amb aquest acord que van fer polítics en navieres i que s'incrementarà a partir de 2025 el nombre de creuers que venen a ciutat. Pere Joan Femenia, portaveu d'aquesta contracimera, moltes gràcies. Moltes gràcies. I doncs ja ho heu escoltat en Pere Joan, avui de matí, avui i avui a la baixa encara, duraran aquestes xerrades, aquestes concentracions durant les quals es recaptarà tota la informació que volen transmetre en aquests ministres europeus que arribaran a Ciutat ja diumenge a la baixa, abans de la visita oficial, però sobretot dilluns i dimarts els hi volen fer arribar aquesta carta amb les seves peticions i també gràcies a allò que es treguin d'aquestes xerrades es confeccionarà el seu manifest.